Bon dia. Anem cap a Lisboa. Ai, coi, que faig una foto. Estan tots així. Avui som a dia 2 de... de setembre de... del 2024. Molt bé. Acabem d'arribar a Lisboa i la veritat, fot un vent i una rasca que flipes. La veritat, estem aquí tots tapant-nos com hem pogut. Jo no he posat això d'abric. Com faci molt de fred en aquests dies, estaré sempre amb la mateixa suadora. Acabem de viure, jo crec, almenys per mi, el moment més vergonyós, ja no del viatge, sinó jo almenys de la meva vida. Arribem a l'última. Havíem d'anar fins a final de línia i estàvem ocupats fent-nos fotos i enviant les fotos per WhatsApp. Jo de sobte començo a escoltar que la megafonia no és que es repetís molt, sinó que a més la megafonia era com si el to era d'enfado, sí, i a més ha començat a bufar el micro, tot el que miro el vagó i no hi havia ningú. Miro la parada i ja havíem arribat al final, o sigui que el conductor ens estava fotent fora i nosaltres no ens estàvem ni adonant, estàvem tan ocupats. Fatal. Mireu, això d'aquí és la seu del Partit Socialista que ens l'hem trobat de xiripa, la veritat. Ai, no sé si era partit. Anem a sopar. Què anem a sopar, nois? Pizza a Lisboa. Clar que sí, perquè som uns culturetes. Que sí, és... Ara ja us dic que hem de pujar-ho tot, fins amunt. Lisboa, nois. Lisboa. Segon dia a Lisboa. Avui ja fa més caloreta. Fa rasca, perquè fa vent. Però bueno, s'està molt millor que ahir. Ahir està supercontent, però amb fred. Valoracions del dia d'ahir. Qui vol explicar els infortunis que vam tenir? A veure. Home, ens vam aixecar a 2:45 del matí per descobrir que el nostre vol estava cancel·lat i que havíem d'agafar el de les... Sí, era... 17:50 era així, sí. Ens arribem a l'aeroport i la nostra maleta pesa 28 quilos, el que hauria de pesar 23. O sigui que, imagina't, nosaltres a l'aeroport intentant treure pes com sigui. Després arribem aquí i fotia una rasca que flipes. Que lo flipes. I després anem a sopar i no ens entenem de què posava la carta, en fi. Què tal la primera experiència a Iapús? Superxulo perquè a l'autobús pots anar veient els carrers i tot, està molt bé. A mi m'ha fet una mica de por, és a dir, perquè els carrers són... li falta una miqueta d'asfaltat. El bus anava fotent uns batxes que digo jo, aquí ens estampem. A sobre els carrers són superinclinats. No anem ara? El Panteó Nacional, que no sé si el veieu allà. No, perquè estàs a... No sé si es veu aquí. És això d'aquí. Com van els ànims? Falta una. Abril, com van els ànims? L'abril està... Estan caminant cap al Panteó Nacional i de sobte ens hem trobat un mercadillo que, segons sembla, és la fèria de l'Adra. Antiguetats. Total, que a la guia posa que només se celebra els dissabtes, però estem a dimarts. A mi aquí hi ha alguna que no em quadra, la veritat. La veritat és que es veu una cosa molt cutre. Dimarts 3 de setembre. 3 de setembre, saps? És com... 3 de setembre. Mira la cúpula. Aquí aquest és el Panteó Nacional. Què tal l'experiència en el tramvia? El tramvia, morts de sec, jo crec que l'experiència aquesta l'experiència. I estava ple. Hem hagut de dir, escolta, hem de passar, por favor, hagan paso. I hem trobat unes catalanes. Hem trobat unes catalanes, Una iaia i una neta. La neta estava superpreocupada per la iaia més mona. Una mica el tramvia m'ha agobiat una mica. Mira, me dejó. Y el tío estaba un poco cucu,
Joder. Però ha sigut molt amable perquè ens ha deixat passar. No, amable no, porque está ahí. Tú no pasas. No. Todos juntos vamos. Y digo, pues no, y the yellow space no. No lo digas, si después la darrera, al que Se ha posat el hielo. Sí, es va al Yellow Space. Ah. Hem arribat a Belém, ara hem agafat un tren. Aquí darrere tenim el monasteri dels Jerónimos. I ara anem a menjar uns pastelillos de Belém. De nata. Bon dia. Avui estem a 4 de setembre. 4. Sintra. Sintra. Ahir què va passar quan sortíem del tren? A veure. Vam voler estimar. Ens vam voler treure, però bueno, joder, macho, però una mica d'història. Sí. Teníem tíquet 24 hores i caducava a 8:45, era, més o menys? Sí. Sí, a 8:45. Llavors vam agafar el tren i del tren vam sortir com a les 9 menys 20 o alguna cosa així, més o menys. Va, passaven 10 minuts de 8:45. Total, que no vam poder sortir. Nosaltres havíem picat, perquè s'ha de validar a l'entrada i al sortir. Nosaltres havíem picat, o havíem validat al principi, a hora, vull dir, no ens havia caducat. El que passa que el tren va arribar tard i llavors no ens deixava sortir, vaja. Total, que com que no ens deixava sortir, ens van intentar timar i ens van intentar ajudar i ens van vendre ajuda. I per sort, clar, nosaltres som de Barcelona. Així que finalment un noi va venir i ens va ajudar i vam poder sortir. Però vaja, el mal trago que vam passar. Però bueno, avui hem vingut a Sintra. Avui ha sigut tornar a Sintra i hem decidit que és dia de passeig, de tranquil·leo i de comprar souvenirs. Quan són les 6 de la tarda, Últim dia, abans de deixar l'habitació a les 12, hem decidit anar a fer un passeig pel voltant de l'hotel, que no l'havíem vist. I res, ja d'aquí res marxarem, no? Una mica... M'estic congelant una miqueta, la veritat, però bueno. Abril, tu tens fred? No, abans ja havia dit que no, abans. Joder, tio. Ahir vam passejar per Avenida Liberdade i jo, sincerament, sentia que estàvem com a una versió low cost de la Diagonal i de Champs-Élysées. Era com que estaven allà totes les marques potents, més famoses, però a la vegada l'avinguda estava com una mica en obres, per dir-ho d'alguna manera. Al final, al principi tampoc no que fos un beguetón, la veritat. Jo crec que, sens dubte, el que més m'ha sorprès de Lisboa és que està encara tot ple de cartells de campanya electoral. Vull dir, les eleccions europees van ser el 9 de juny, han passat com 2, quasi 3 mesos, i les eleccions de Portugal, les legislatives, van ser al març. O sigui, crec que han tingut temps de sobre per treure els cartells de campanya. Sí, passa'm a la corda, m'ha vingut.